grup de Claibat, qual de som de l'Associació del Casal de Gent Gran de Vilafant, amb molta il·lusió i ganes, intentarem que aquesta actuació surti el millor possible. El ventall de música i cançons de tots els temps els acompanyem amb vistoses coreografies que esperem que siguin dignes de les fonts que s'han fet. Ara, la primera actuació és una coreografia, com he dit abans, i en la que veureu que el cinema i la música van ben agafadets de la mà. Cabaret de la pel·lícula del mateix nom, a l'escenari, al cos de ball femení. I la nostra orquestra, clau de sol. Comencem. Cuando hablas y me miras
compasión.
quando tu me vias a ser a dor. Y dice, cuando